el 45% dels incendis són per negligències. No? Gairebé 9 de cada 10 incendis són per l'acció humana, d'una manera o d'una altra, per descura, per negligència, intencionadament, etc. Doncs aquí hem de posar remei, hem de fer una apel·lació a estimar el país, a estimar el que és nostre, a no deixar rastre, la campanya que deia la gent dels agents rurals, a no deixar rastre, a disfrutar, a gaudir d'aquest meravellós país que tenim, però respectant-lo, deixant-lo pels que venen. I quan passes per allà, doncs que quan marxes no deixes el teu rastre. Detectem major freqüència de fenòmens meteorològics extrems i aquesta realitat fa que molts dels nostres ecosistemes es vegin forçats, evidentment, a viure en climes pels quals no estan preparats i estan sotmesos a un major risc d'incendis. És a dir, els boscos s'han d'adaptar a aquesta realitat i la manera d'adaptar-se és que siguem capaços de gestionar-los més i millor. Aquesta és la vocació. Tot i estar preparats, tots hem d'assumir que el risc d'incendis és molt viu, ho és. Cap persona del nostre país hauria de viure, de fet, cap persona de casa nostra pot obviar o pot viure d'esquenes a aquesta realitat perquè totes i tots ens n'hem de responsabilitzar. Per això avui també la presentació d'aquesta campanya.